de la 39a edició del Retrobem de la nostra música que organitza la Diputació de València. En el programa del concert d'aquesta vesprada contem amb una varietat de repertori d'obres composades per músics valencians. Obres de diferents estils, però amb el dominador comú dels seus instruments, les dolçaines i la percussió. La colla La Morralla interpretarà per a tots vostès el programa d'aquesta vesprada baix la batuta del seu director Raimon Llobregat Suig. La primera obra del programa d'avui es tracta del pasodoble Danza de la Primavera, original del compositor d'Albatera Santiago Quinto Serna. Aquesta obra va obtindre un segon premi en el segon concurs de composició de la colla El Terrós de Petrer, en la categoria de música per al carrer.
Picasso, dedicada a la penya de festes dels autors en la Vila Joiosa. Rapsòdia valenciana. Aquesta obra fou escrita per Manuel Perella, possiblement cap a 1925, per a ser interpretada per banda. En ella es recullen un plomell dels balls i cançons més típiques de la regió valenciana. Aquest arranjament per a dolçaina i percussió l'ha fet el nostre amic Paco de Domingo. Per a fer més lluïdora la interpretació d'aquesta rapsòdia valenciana, comptarem amb els balls de les nostres amigues del grup de danses El Revolt de l'Olleria.
amb interpretació del passacarrer A la marxa, del mestre Xavier Richard, cercavila que forma part del mètode estudiant la dolçaina i que tots els dolçainers han tocat alguna vegada en la seva vida. Per a tocar aquesta peça comptarem amb la presència de 3 alumnes de la nostra escola de dolçaina i membres de la Morralla Jove, Carmina Vidal, Sergio Cerdà i el nostre percussionista Miguel Ángel Casanova. Dolors de Munt, passadoble del mestre de Granollers Enric Monstant. És un tema molt popular dins de l'imaginari graller del Vallès. Per a aquesta versió per a dolçaina també comptarem amb la col·laboració de Carmina Vidal, Sergio Cerdà i Miguel Ángel Casanova.
del mestre contractat Francisco Valor Llorenç. És una obertura per a grup de docent i percussió i cor mixte, encarregada per la regidoria de Fira del molt il·lustre Ajuntament de Cocentaina per a l'inauguració de la Fira de Tots Sants en 2011. En aquesta ocasió comptarem amb la inestimable col·laboració del cor de l'agrupació escolomusical La Nova de l'Olleria. Pasodoble del mestre José Rafael Pascual Vilaplana, dedicat de tot cor a la memòria de Txelo Pellicer.
de l'albaidí Mario Roig Vila. És un pasmassero dedicat al seu amic, músic i component de la fila Maseros d'Albaida, Vicent Elda. En aquesta peça es poden apreciar aires i temes tradicionals com la dansa d'Albaida i la moixeranga del Genesí, tema que representa als castellers i a la tradició popular.